Amb aquest plafó podem veure la decadència del tren, com amb només es van fer unes poques inversions en modernització de material mòbil encara com a empresa privada. Aquest any, conseller, és un any important per Ferrocarrils. Celebrarem els 40 anys de Ferrocarrils. El 5 de setembre de 1979 es va crear aquesta companyia, que va ser la suma de moltes companyies. Que és Martorell Vila, que és d'on hem sortit, que per 20 metres és terme municipal de Castellbisbal. Hi ha una sèrie de municipis que estan en zona 1, o abans m'han dit tarifa plana, m'és igual, paguen el mateix. I en canvi aquí on som ara som zona 3, que tenen un greuge comparatiu d'agafar-ho el bitllet en una estació o a l'altra, T10 en una o a l'altra, que es multiplica per 3. Això no és normal, i per tant, com que no és normal, com a alcalde jo ho seguiré reivindicant i reivindicaré que això no sigui així. Evidentment, estic totalment d'acord amb la T-mobilitat, però això no sé quan serà, fa molt temps que se'n parla, jo no ho he vist. El que jo no permetré, o intentaré no permetre, és que al meu municipi hi hagi una estació on sigui zona 1 i una estació que sigui zona 3. Ni zona 2, sinó zona 3. Això és la primera. I la segona, deixeu-m'ho dir, perquè aquesta fa molts anys que la reivindiquem, és que tenim una estació, que és l'estació de Martorell Central, on havia de ser una estació amb un projecte unitari d'una sola estació amb 2 operadors, Ferrocarrils de la Generalitat i Renfe, en la qual havia de servir aquesta estació, tota la inversió, per fer la intermodalitat. La Generalitat va fer la seva part de la inversió i Adif va començar a fer la seva, però ho va aturar. No hem de parar de reivindicar que allò que es va començar només per optimitzar els recursos que ja s'hi han emprat, doncs que s'acabi i s'aconsegueixi la intermodalitat i que Martorell Central sigui una estació amb 2 operadors, de manera que amb el mateix bitllet per dins puguis canviar de línies amb facilitat. Uns municipis que tenen tarifa plana i amb uns altres que estan en la tarifa on estaven fins ara. I això no ho canviarem. Això es mantindrà d'aquesta manera fins l'entrada en vigència de la T-mobilitat. Tot això de les tarifes planes i de les zones, que si zona 1, que si zona 2, que si zona 3, ens en oblidem. Volem un país lliure de zones. Pagar per ús i pagar per freqüència doncs és difícil d'acabar d'implementar, acabar de poder aconseguir a nivell de les targetes que necessitem, a nivell de les màquines que necessitem a les estacions, a nivell de les màquines que necessitem en els autobusos. Bé, i això ho tindrem el 2021. D'avui fins al 2021 segurament també tindrem millores. Tindrem millores, tindrem ajustos, tindrem algun element que ens farà encara veure com arribarem amb aquest 2021. Però, en tot cas, la Catalunya lliure de zones, la Catalunya que pagarà el transport públic, que el que volem és que n'hi hagi més i que sigui millor, tenint en compte només els quilòmetres i tenint en compte la quantitat de vegades que utilitza el transport públic, la veurem el 2021.